Bon dia. Deia Josep Pla que el meu país és aquell on quan dic bon dia em responen bon dia. Però d'on ve el bon dia? Doncs són dues paraules, anem-les a repassar una per una. En indoeuropeu hi havia una paraula que era dieu, que volia dir brillar. I d'aquí va donar lloc a allò que brilla, que és cel, i per tant el dia, i també Déu, la divinitat. Però quedem-nos en aquest cas amb el dia, que per tant venia de dieu. I bo, té un origen una mica més difícil pel gir que ha fet, i és que ve de Déu, però Déu, que en indoeuropeu volia dir reverenciar. Per tant, si Déu era reverenciar, això va anar passant a duenos, que era allò que es podia reverenciar, i d'aquí va fer un salt al llatí a bonus, i d'aquí ens ha passat el nostre bo i, de fet, el nostre bé. Per tant, quan diem bon dia, estaríem fent referència a les arrels indoeuropees Déu dieu, que voldria dir reverenciar la brillantor. Aquest és el sentit original. Per tant, allà on reverenciem la brillantor amb les mateixes paraules bon dia, aquest és el nostre país. Em podeu seguir a Responsabilitat Global. Gràcies!